els socialistes de Gandia presentem este districte digital. Creiem que és estratègic i absolutament transversal, que vindrà a alimentar tots els sectors productius de la nostra ciutat. Volem treballar de la mà del sector empresarial, però també del sector del coneixement i de la innovació, que és la pròpia universitat. Volem que, d'alguna manera, tots els espais que vaig a necessitar aquest districte digital, on les empreses puguen acudir a alimentar-se de coneixement i d'innovació, estiguen vinculats també a la Universitat Politècnica de València. Amb el districte digital el que anem a fer és alimentar-nos de coneixement, de què és el que està demandant el mercat, de veure com podem incorporar innovació, per exemple, a un sector productiu com siga el comerç urbà. Sempre ho tindrà més fàcil si dotem d'una ferramenta col·lectiva per a vendre's de cara al seu client, que si cada un dels comerços té que fer una aposta per innovació que tal vegada no és accessible. Volem, per tant, millorar els serveis públics sabent i coneguent la informació, el que es diu Big Data. No és igual d'efectiu fer la recollida de basura en base al coneixement de que un determinat contenidor està ple o no està ple, que fer-ho simplement per l'hàbit de mantenir la rotació del circuit de arreplegada. La ciutat de Gandia no pot quedar-se a la cua, no pot perdre d'aquest tren, té que ser motor, l'administració pública, i això és el que de manera decidida avui presentem. En companyia de la Universitat Politècnica del sector empresarial, la ciutat de Gandia ha sigut certificada com a ciutat de la ciència i la innovació per el Ministeri d'Economia i, per tant, és la nostra obligació com a administració pública afavorir que, efectivament, este reconeixement no vagi més que a ser el punt de partida per a créixer econòmicament dins del que se considera la digitalització dels sectors productius.